hem fet una cosa històrica. Hem fet una cosa històrica. Hi ha molta gent que ens està mirant, molta gent de tot el món. Aquestes no han estat unes eleccions corrents. I el que hem fet és una cosa històrica. Gent de França, gent de Grècia, gent d'Amèrica Llatina, gent d'Àfrica. Cada dia ens arriben missatges dient el que heu fet a Barcelona, el que ha fet la gent senzilla, la gent comuna de Barcelona, és un exemple per tot el món. Tenim una gran responsabilitat. I estem aquí per dir-vos a tots que no defraudarem aquests anells de canvi. No li fallarem a la nostra gent, no ens fallarem tots a nosaltres mateixos. Tenim el deure d'arribar a les institucions per posar-los controls i límits a aquests poders que ara són incontrolats. L'existència de poders incontrolats, l'existència de grans poders que no accepten límits, és incompatible amb una ciutat democràtica. Per tant, nosaltres això no ho canviarem de la nit al dia, ho sabem, però tenim l'obligació d'arribar a les institucions per replantejar les regles de joc. I això és el que intentarem fer i ens deixarem la pell perquè això sigui efectivament possible. El que estem plantejant en realitat és un nou acord social que inclogui, naturalment, a tota la gent humil, a tota la gent senzilla que ha estat postergada en aquesta ciutat, a la gent de Nou Barris, a la gent de Sant Andreu, a la gent de Sant Martí, a la gent de Zona Franca, que fa anys que no votava i que aquest 24 de setembre es va aixecar aquells homes i dones a natura, en precarietat, i que es van aixecar per ficar un vot perquè consideraven que això obria una esperança. Per tota aquesta gent proposem un acord, un nou acord de ciutat, on aquesta gent sempre estigui present. Però també aquest acord de ciutat és un acord que ha d'incloure a les velles i noves classes mitjanes, a moltíssima gent que s'aixeca cada dia per obrir o per tancar una persiana, per obrir una petita botiga, els petits empresaris, els empresaris mitjans, els professionals, a molts professionals que són molts dels millors que tenim a la nostra ciutat i que s'estan veient forçats a marxar, o que tenen talents que ara no s'estan aprofitant, metges, metgesses, arquitectes, funcionaris municipals, gent de tot tipus, que ha d'estar també en aquest acord. Creiem que aquest nou acord social és un acord que és bo per tothom, que és un acord per l'economia de la ciutat, que és un acord social necessari per protegir el treball de la nostra ciutat i que no exclou a ningú. Només exclou aquells que vulguin especular a Barcelona, només exclou aquells que vulguin mantenir els seus privilegis, només exclou els corruptes i només exclou els que estiguin disposats a posar la seva condició per sobre de l'interès general. A partir d'aquí, tothom és benvingut i tothom és per nosaltres un veí i una veïna de Barcelona. No volem que us tanqueu a casa. No volem, no volíem abans de la campanya i no ho volem ara. No volíem gent que ens voti i que després torni a casa seva. Volem que sigueu a les places, volem que sigueu a les associacions de veïns, volem que sigueu als sindicats, volem que continueu a les AMPAs, volem que estigueu al carrer, volem que ens acompanyeu, volem que ens critiqueu quan no fem les coses que hem de fer, però també volem que defenseu el govern ciutadà quan vulgui enfrontar privilegis i no el deixi. Aquest ajuntament no serà un ajuntament tancat en les institucions. Volem treure l'ajuntament al carrer perquè volem que la gent sigui protagonista, volem que tingueu la veu i que mai més ningú us torni a treure aquesta veu. Per tant, ara els protagonistes sou vosaltres. Gràcies. Nos quieren en soledad, nos tendrán en común.